una dona. A més, l'única dona que tenim aquí... No, la Sílvia, el Moreno, home, ja en tenim una. La directora, no? I la jefa, poca conya amb la La directora, una institució, La directora és molt guapa! Fos cas! Escolti'm un secret de la directora, jo encara recordo quan Televisió Mira-la com somriu. Va començar, escolti'm, era tot un símbol eròtic a Osona, Compte, sí. Mito eròticos. Eròtico, Cuidado, Anaven per les botigues amb una talivet provant-se vestits. Sí, escolta'm, aquí anaven, escolta'm, terrible, una cosa fora sèria. I tant. S'ha acabat la filosofia. Diu que un dia a la Codina en recuperaran... Sí, bueno, això sí que és filosofia. Això sí que és filosofia. Mare de Déu, que és maco repassar el PSOE. Escolti'm. Però acompanyi'm, sisplau. Doncs vinga, és que hem de conduir després, saps? Hem d'anar cap a Torelló i hem de fer diverses coses. Els Mossos. Els Mossos i aquesta conya marinera.